fins al 31 de gener. A la Sala Bars podem veure El Petit Príncep, el musical, amb en Josep Palau al repartiment, un muntatge, per cert, que al web recomanar.cat, que sabeu que és el nostre web de referència pel que fa a teatre, el van puntuar amb una mitjana de 8,9, rossant l'excel·lent. Des de recomanar.cat ens acompanya avui. No estàs content amb el 8,9? Sí, va, sí. Gairebé l'excel·lent. No et posaré tu en un compromís, ja l'he posat a ell, preguntant-te la nota que tu li vas donar. Jo no recordo quina nota li vaig donar, però el que sí que vull dir, afegia tot el que heu explicat, que també és una obra que és per petits i per grans. Vull dir, no és una cosa que diguis home, no puc portar el nen o porto el nen i jo vaig a passar l'estona. No, que realment és una obra familiar en el més estrict, més ample sentit de la paraula. I després que hem tingut la sort de poder-lo tornar a veure, perquè aquest any passen moltes obres, les grans obres, si s'ha pogut, s'han tornat, i benvingudes siguin, evidentment. Ha estat el cas del Petit Príncep. Et sembla que ens l'apuntem com a primera recomanació de la setmana, ja que tenim encara uns dies per veure-la? Molt bé, doncs Petit Príncep, primera de les recomanacions. La següent ens porta al Teatre Gaudí, Toni. Sí, així fem un altre musical, no? Parlem de Sugar, que és la versió de la mítica pel·lícula de Billy Wilder de Ningú no és perfecte, o Com faldes y a lo loco, i el que fan és, vull dir, a la Sala Gaudí, aquest escenari que tenen amb 4 bandes de públic, vull dir, estem tots allà a sobre de l'escena i realment et submergeixes primer en el Chicago dels gàngsters, després viatgen en un tren, entres dins del tren pràcticament, a Miami, la platja, vull dir, tota aquesta fugida d'aquests, la trama és la sabuda, no? Dos músics que veuen un assassinat d'uns gàngsters, els persegueixen i s'han de disfressar de dones en una orquestra. Llavors és molt musical, respecta molt el guió de la pel·lícula, que és d'agrair, realment és un homenatge amb petits canvis en el guió, òbviament forçats per les condicions, per les circumstàncies, per l'escenografia, per l'espai, etc. Però tot molt ben resolt, treballen molt bé, hi ha unes coreografies molt divertides, t'atrapen, té també molt de text, o sigui que a qui no li agradi tant el gènere musical, doncs té una obra de teatre també, i realment ho fan bé, ho fan molt bé. Són els papers de la Daphne i la Josephine, que són els dos transvestits, diguem-ne, són molt agraïts, però realment ho fan molt bé. I ella, la Sugar, Marilyn Monroe, digue-li com vulguis, també brilla realment. I això, les coreografies, que et trobes d'una coreografia de iaietes, que de cop i volta es posen a ballar, fins a les escenes del tren que estan a la llitera d'elles, i allò no és una coreografia, però com si ho fos, no? Perquè totes que entren, surten, i és molt divertit, i t'atrapa, passa molt ràpid, i tot i que sabem al final de la pel·lícula, doncs és una història molt recomanable. Toni, amb això dels musicals a vegades tenim cert complexe, que pensem que a casa nostra no podem veure un bon musical, no podem trobar un grup d'artistes que interpretin bé, que cantin bé, que ballin bé. Aquí ho tenim garantit o què? Aquí ho tenim garantit, aquí ho fan bé, però en general jo defenso molt, a part del gran musical, que són aquests, tu ara mires de la temporada passada, les obres més vistes són musicals. Des de Mamma Mia, ho va ser Gris en el seu temps, El Petit Príncep està també entre les més vistes, però jo parlo més dels grandíssims musicals, o Sister Act. Tipus El Rei León a Madrid, no? El Rei León a Madrid, etc. Però això és una cosa. Després hi ha de tenir el musical més de petit format, que fins i tot aquest Petit Príncep de la Perla 29 també podríem considerar-lo, en què són actors, ho veus, un altre que estan fent, que han fet el Círcul Maldà, que els Pirates Teatre aposta molt per aquest tipus de teatre, vull dir, més petit format que la sala del Círcul Maldà, jo crec que no n'hi ha. I realment ho expressen molt bé, ja sigui en música que actuant, i veus que són bons actors i són bons músics. I llavors et poden sortir amb un ukelele, com en el Balneari Maldà que feien fins ara, o amb un violí, o xerrant, o realment interpretant i fent-ho molt bé. Hi ha feina d'actors i de cantants i de ballarins.
i és fer-ho bé. És difícil, però val la pena. Jo, un company de recomanar sempre diu, a veure, el musical hi ha gent que diu, home, és que jo no m'ho crec perquè això de parlar cantant, però en el fons també dius, a veure, Shakespeare, Romeo i Julieta també parlen en vers i tampoc t'ho hauries de creure i tothom ho tenim assumit, no? Doncs és una altra manera d'expressar-ho, un altre llenguatge i si es fa bé, realment està molt bé. Doncs una primera recomanació, segona recomanació, un molt bon musical de petit format al Teatre Gaudí. Ens anem ara al Teatre del Raval, Testimoni de càrrec. Testimoni de càrrec, vull dir, sortim d'una pel·lícula i entrem en una altra famosa, també de Billy Wilder. Aquí el que té és que tu entres i és una obra, jo ho deia, com en blanc i negre. I ells respecten, vull dir, la pel·lícula de Billy Wilder, la respecten també, igual que amb Ningú no és perfecte, respecten la pel·lícula i t'endinses, trenquen la quarta paret perquè també van sortint alguns personatges i apareixen entre el públic, sempre sense molestar, vull dir, no és allò que, ai, que ara em trauran a fora, no. Però trenquen aquesta quarta paret, fins i tot en el moment que hi ha el judici hi ha unes entrades que es poden treure per formar part del jurat. Llavors et posen algun element d'època, no?, dels anys 50, així, i pugen, hi ha un seguit de persones que pugen a l'escenari i veuen, el jutge el veuen, el judici el veuen des de l'escenari. I jo no ho he fet, això, però he parlat amb gent que ho ha fet i realment diuen, a veure, no és allò que t'avergonyegis, ui, ara m'estan mirant, no, però realment veus l'obra des de dins. Encara que vista des de la platea també es veu, vull dir, com que ja surten de l'escenari, hi ha un parell de personatges que apareixen entre el públic, realment estàs dins. Però és sobretot aquesta atmosfera, i després tot, clar, ells ho diuen de seguida, vull dir, no es pot revelar al final. Molta gent ha vist la pel·lícula, però no s'ha de dir perquè no te l'esperes, i si no te'n recordes de la pel·lícula, jo la pel·lícula l'havia vist feia 1000 anys, no me'n recordava, i et quedes sorprès, i sempre estàs pensant, bueno, llavors no serà aquest l'acusat de l'assassinat d'una senyora rica, no? No serà aquest perquè és massa obvi, llavors busques un altre, però no... Vas cavilant, no?, durant el muntatge. T'atrapen. T'atrapen, i això que ho veies des del pati de butaques. Sí, si estàs a dintre, jo m'imagino que, pel que m'han dit, ets un d'ells, no? Potser fins i tot hauries de votar, no?, com a membre del jurat. Per tant, el Teatre del Raval, Testimoni de càrrec, aquesta proposta que la podem viure des del pati de butaques o podem comprar aquestes entrades específiques per formar part en un moment puntual del muntatge d'aquest repartiment d'actors. M'agrada, aquesta possibilitat. És divertit. Jo no la vaig gaudir, però m'ho han dit. Val la pena. I que no hi ha aquesta vergonya, ui, ara em treuen, em faran dir... Em faran fer coses... Hi ha un que llegeix el veredicte, però li fan llegir, ja està. Però realment entres encara més, i a més en aquest món, no? Sembla que entris a la pel·lícula o que entris en el blanc i negre, no? L'Empar López, potser estàs veient la Marlene Dietrich, que era l'actriu que ho va fer, no? Ostres, et queda realment, ho caracteritza molt, un homenatge a la pel·lícula. Ara parlem d'una altra proposta que tu ens has definit com a teatre canyero, teatre potent. És una altra història. Com és això? És la Caputxeta Galàctica. Caputxeta Galàctica. Això és una... Clar, ara ja parlem, no parlem del teatre convencional, no parlem del musical, sinó parlem d'art alternatiu, multimèdia, diguem-li com vulguem, però és, arran de la història de la Caputxeta Vermella, hi ha una caputxeta vermella, hi ha una mare que li diu que ha de travessar el bosc, hi ha el bosc, hi ha un llop, hi ha una àvia, amb aquests elements ja tens el fil argumental. Llavors hi ha una actriu, hi ha uns pintors, la companyia és Insectotròpics, porten, des que van començar el 2011 i van començar amb aquesta funció, n'han fet més, però aquesta tenen uns ordinadors, perquè és tot electrònic, una pantalla gran on es projecten, com podem veure, una sèrie d'imatges, de viatges, el missatge, que cada espectador treu el que vulgui de missatge, però és evident que hi ha una desconnexió amb la mare, amb la tradició, amb la família, l'allunyar-se. També surten imatges del viatge a la Lluna, que dius,
a veure, què té a veure això amb la Caputxeta? En pot tenir a veure, no? I després tenim dos pintors que van dibuixant sobre una taula, amb unes càmeres que tu pots veure com dibuixen i després aquests dibuixos els van en directe, en viu, els van sobreposant a la pantalla gran de referència, on ara veiem aquí la Caputxeta, doncs van dibuixant i sembla com si tonegessin, com si fessin un toneado del personatge. Sí, ho estem veient. Ho estem veient. I tota música electrònica i sobretot molt canyero. Vull dir, hi ha aquí, jo l'he vist a Terrassa, que ara estan fent la gira perquè van guanyar el Premi BBVA, i ara d'aquí 10 dies estaran a Manresa, després a Vic, a Viladecans, i en funció de l'espai, doncs el públic està més o menys a sobre. Hi ha altres obres, jo vaig veure La baixada als inferns de Dante, que van fer, que era una obra ja, una altra història, perquè era una versió molt lliure de la Divina Comèdia de Dante, però eren 5 hores i el públic, vull dir, fins i tot es passeja per les instal·lacions, això era la Fabra i Coats, i fins i tot et donaven un xubasquero perquè et podien tacar. Hi ha lluita de fang, es tiren pintura, de tot, no? Aquí no corres aquest risc, però és tot com molt forero, no? Molt de la Fura dels Baus. A la Fura dels Baus al principi potser anaves allà i sorties amb 4 cops a l'esquena, vés a saber, no? Aquí no arribem a tant perquè també les mesures de seguretat actualment no ho permeten. No permeten. Però realment està dins i encara que no t'agradi aquest tipus aquest gènere tan alternatiu i tan brutal, encara que no t'agradi, vull dir, aquesta obra dura poc, dura 3/4 d'hora, i t'atrapa, i et quedes al·lucinant, i després diràs, m'ha agradat, no m'ha agradat, no ho sé, sí, a mi em va agradar molt. A una altra persona sé que no li va agradar, però es va quedar, no és allò que diu, joder, des de luego no t'avorreixes, eh? No. També si és breu, si és d'això d'uns 45 minuts, si més no, per sortir del teatre tradicional i veure altres coses, veure coses més diferents. Han envoltat tot el món, ells, amb aquest espectacle i amb altres, amb aquest sobretot, envoltat han anat a Corea, han anat al nord d'Europa, Sud-amèrica. O sigui que ho tenen molt, diuen, cada obra neix i acaba, no? Perquè, clar, aquests dibuixos que van fent després els estripen. I cada obra surt com surt, cada representació. Tenim l'oportunitat de veure-ho, doncs, encara, perquè ens comentaves, estan girant per... Sí, estan girant, ara aniran a Manresa, després aniran a Vic, a Viladecans, i suposo que seguiran, perquè fa molts anys que l'estan fent. Oportunitat per veure'l, molt breu abans d'acabar l'Almeria Teatre, una sàtira sobre Boadella. Sí, és divertida, és de cop el gran parodiador, que era el Boadella, resulta parodiat, li donen la seva medicina. És una idea de Gataro Teatre, el Víctor Álvaro, que és el director, ho ha escrit, ho interpreta i ho dirigeix amb la seva companyia de Gataro, i realment, ostres, té tots aquests guinyos, totes aquestes picades d'ull a l'actualitat. Evidentment, tenim el Boadella, que està als Teatros del Canal amb la Esperanza Aguirre. A l'època de l'Esperanza Aguirre surt la Espe, surten que si los hilillos de plastilina del Prestige, es parla una mica de tot, i és aquest personatge parodiant, arran de l'Ubú que va agafar del Gerrí, que va agafar el mateix Boadella, ara li paguen amb ell amb la mateixa moneda i està en Ibèria, exiliat, vol tornar a Polònia. La Polònia del Gerrí era la Polònia de veritat, aquí interpretem que és la Polònia catalana, d'alguna manera. No sabem com li haurà sentat, això. No, però han fet algun... Jo crec que una mica és una paròdia, però també veu molt de Boadell, dels joglars. De fet, sé que no hi vaig anar, però van fer una postfunció amb alguns, amb el Fontseré, amb el Vilardebó, amb alguns membres dels joglars. Hi ha bon rotllo, però clar, no deixa de ser una sàtira, no? Una sàtira que no té per què voler dir ser una paròdia. Deu estar mig camí entre la paròdia i l'homenatge, no sé si... No, homenatge no, però tampoc és dir Boadella era el dolent. No és ben bé això.
I fins i tot el Víctor Álvaro, de vegades, clar, està amb el cap cobert, ostres, et quedes i dius, ostres, és que s'assembla físicament i tot, alguna d'ella, dius, ostres, que... Doncs última proposta a l'Almeria Teatre, també una proposta diferent. Avui, Déu-n'hi-do, coses molt diferents entre si. Primera vegada crec que proposem un muntatge tan allunyat del teatre tradicional, aquesta caputxeta galàctica. Sí. Val la pena, de tant en tant. Gustos per tot. Escolta, si voleu saber més muntatges, més títols, com sempre, a recomanar.cat trobareu tota la informació, aquestes notes, aquestes puntuacions que poseu als crítics i també als usuaris per anar una miqueta encarrilats a l'hora de comprar una entrada. Toni, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Ens veiem d'aquí un mes. Ens veiem. Amb més recomanacions. Gràcies. Gràcies. I nosaltres ara fem una pausa per la publicitat, com sempre, amb música. Avui, aniversari de José Luis Perales, que fa 71 anys. La cançó del dia és Un velero llamado Libertad. Ayer se fue, tomó sus cosas y se puso a navegar. Una camisa, un pantalón vaquero y una canción. ¿Dónde irá? ¿Dónde irá? Se despidió y decidió batirse en duelo con el mar y recorrer el mundo en su velero y navegar, navegar. Y se marchó y a su barco le llamó Libertad. Y en el cielo descubrió gaviotas y pintó estelas en el mar. Y se marchó y a su barco le llamó Libertad. Y en el cielo descubrió gaviotas y pintó estelas en el mar.